Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Vos donen la benvinguda en aquest programa Sal i Llum, que començam una setmana més. Vostès recordaran, els que segueixin el programa, que fa alguns mesos varen fer una entrevista a un exprevere manacorí, Pedro Drové, i en aquesta entrevista ell ens deia que estava treballant en una obra que la trauria a llum dins properes fetges. Es tractava d'un quaderns, unes separates, que s'han anat publicant en la revista Perles i Coves, en el títol de Tertúlies Teològiques. Aquest llibre ja és en el carrer. Per tant, hem convidat una vegada més en Pedro Drové que ens digui quin és el contingut d'aquest llibre i quines són les causes i els objectius pels quals s'ha publicat i s'ha duit a terme aquesta obra que ha fet sobre temes de teologia. Pedro Drové, bon vespre. Bon vespre. Com estàu? Beníssim. Encara camini, encara camini, pesat dels vostres molts anys. Quants són ja? 88. 88. Orgulls. Quin és l'objectiu, què és el que heu volgut dir amb aquest llibre? Quina és la finalitat? Vos ho diré. Els altres llibres que he escrits, sobretot, un era de la història de Sorda, Sorda dels Dominics. Sense dels Dominics a Mallorca, en el regne de Mallorca. I després un altre de les possessions. Dues coses que m'atracava molt, sorda perquè m'ha fet sorda, tinc el que tinc espiritualment i intel·lectualment és gràcies a Sorda de Dominics, i per tant el primer llibre que vaig fer va ser sobre Sorda de Dominics, a Mallorca, en el regne de Mallorca. I el segon llibre, també una cosa que ho sentia molt, perquè eren sobre les possessions. I com que van les possessions, encara existeix la possessió que van aquí, que és dels meus nebots ara, entonces vaig escriure aquestes dues coses que ho sentia molt. I la tercera cosa que sent molt era sobre la meva professió i la meva vocació, que és l'apòstol. I dic, he escrit de coses d'aquest món, coses tal, ara hem d'escriure de coses espirituals que tenen molta importància. A veure si Déu existeix, com existeix, en fi, la sincronitat, tal. I també dins el llibre hi posa una cosa que no és pròpiament teològica, que és la qüestió del celibat, perquè és una cosa de disciplina. Els altres temes que tenen són teològics, però aquesta és de disciplina eclesiàstica, que les lleis eclesiàstiques estones han estat i estones no, i que té molt vaivents. I he considerat, i a més he estat empesa a dir-ho, molt de tertulians, perquè com a tertúlies me diuen que parli sobre el celibat, i també hi ha molt sobre el celibat. Bueno, de tot aquest assumpte en parlarem al llarg d'aquesta entrevista, si mos dona temps, perquè la gent tingui una idea del que hi ha en aquest llibret. És curt, però és bo de llegir, el més curt possible, amb un llenguatge assequible a tothom. L'he escrit perquè li sap greu llegir, que faci gana de llegir, que no sigui pesat. Abans de començar, volem fer un aclariment. I és que si bé en aquest llibre parlam de teologia i parlam del més allà i totes aquestes coses, també hi ha una cosa que és de més acá, i és que els beneficis de la venda d'aquest llibre aniran per la missió de Paraguai, del pare Toni Miró, a la parròquia de Sant Roc González. O sigui que ho hem d'aclarir ja des d'un principi perquè els nostres espectadors sàpiguen que no hi ha ànim de lucre amb aquest assumpte, sinó que l'edició la pagarà totalment don Pedro i que el que se tragui de la venda anirà per això. Està mal que ho digui, però perdoneu la veritat, però els altres llibres, a dins la meva butxaca no hi va anar ni un duro. Tot el que traiem era, un va ser per les missions, i les possessions van anar per la parròquia on jo estava. I van gastar un grapat de milions. I han gastat perquè han fet una renovació dels textos. El llibre consta de 10 capítols. En el primer capítol parlau de Déu creador. Sí, senyor. Que deis que Déu existeix necessàriament. Què vol dir que Déu existeix necessàriament? No podem existir sense Déu? Sí, no. De tot mal, per creure en Déu creador,
no hem de menester teoria, basta, no és, per això és dogma més que dogma, però la raó, creguis o no creguis, basta la raó per veure que hi ha un Déu. Per tant, és un tema intranscendent. Passa d'allà de ça, sí senyor. Però la raó, com diu Sant Tomàs, mos ensenya bé que hi ha d'haver un principi. La definició que ho diu que ho diu en llatí, que diu causa causarum, que és d'Aristòteles, per cert, i Sant Tomàs la que fa. Causa de les causes miserere mei. O sigui, hi ha una primera causa, un que ho ha fet tot. I aquest nosaltres li deim Déu. I és etern. Que, per cert, el vocablo eterno, el concepto eterno, solamente corresponde a Dios, que no ha tenido principio ni tendrá fin. Todo lo demás no es eterno. Pero vamos, hay que aclarar. Voy a aclarar una cosa porque no quiero poner que faltaría. Y es que me pueden preguntar, entonces, ¿el infierno no es eterno? Pues no es eterno el infierno. No lo es porque tuvo principio. Y lo eterno es que no ha tenido principio ni tendrá fin, que solamente cae a Dios. El cielo també ha comenzat y por lo tanto no es eterno. Sin embargo, nosotros, para el porvenir, somos eternos por la razón de que estamos injertados en el Dios. Del cel i de l'infern en parlarem després. També en parlarem un poquet. Bueno, jo ara som ateu i li dic, jo no crec en Déu, perquè no tinc per què haver de creure, i què li heu de dir a aquest home? Bueno, jo li... Perquè n'hi ha. Sí, ja ho sé que n'hi ha. N'hi ha que passen olímpicament de Déu, i passen de l'Iglésia, i passen de tot tipus de creences. Sí, bueno, de tots modos, és una resposta que no és fàcil. Vull dir, és ben llibre ell per dir que s'ha de respectar bé. Però, de tot modos, aquí jo he hecho mano de la Bíblia, perquè aquesta pregunta la m'ho van fer, i crec que l'escric, i és quasi la mateixa, i dic, bueno, també és ben vera això, però també és vera que la Bíblia, que té moltes coses importantíssimes, diu que el número de los estúpidos és incontable. I jo no els poso així, perquè tens raó, si tens raó, tens que pensar, qui ha fet el món? Tu tens un pare, jo també un pare, però hi ha pares, hi ha d'haver un principi, o sigui, basta la raó per veure que hi ha un Déu. Llámale como quiera, llámale lo que sea. Una força. Como ha dicho muy bien Aristóteles, el semiro de totes, i Santo Tomàs la va agafar, i la va cristianitzar, diguem. Causa de les causes. La causa que és la primera causa, i eterna, i és aquest Dios. Dile causa, dile Dios lo que sea. I això no se pot... Vamos, no. És molt difícil que la raó no admetin això. Jo crec que n'hi ha molts que ho diuen de paraula, però no ho diuen a no s'aturen a reflexionar. Sí, no. Ben mirat, en trobes pots que d'una manera o l'altra creuen en un Déu i celebren i se fan el seu Déu, perquè n'hi ha molt de déus. I a Déu qui l'ha creat? Increado. Totalment increado. No, jo crec que és la primera causa. Escapa un poc a la nostra intel·ligència. No, bueno, trasciende. És transcendental un poc, Sí, estem acostumats a que tot té un principi, un final. No. Déu és eterno. No tiene principio ni tendrá fin. Si lo tuviera o lo pudiera tener, dejaría de ser Dios. Com és Déu? Com és? Mira, no es nada de lo que pensamos. Ni el cielo es nada de lo que pensamos. Porque está dentro de la nube de lo espiritual, no de lo material. Las almas no tendremos pierna, ni mano, ni nada de todo eso, porque no lo necesitamos, es para este mundo. Seremos entes espirituales, como es el pensamiento, como es el pensamiento, una cosa per escura. I no podem saber com és Déu? Bueno, la teologia el definiva dient, i és molt bé,
ya es catecismo, ¿no? Un espíritu purísimo. Es espiritual. Espiritual. No tiene piernas, ni uñas, ni carne, ni todo eso. Nosaltres li ferim. Ha estat un de les injúries més grosses que han fet contra Déu, voler retratar Déu i el retratant com si fos un home. Això és terrible. Quasi totes les més grosses de totes aquestes, sobretot la més grossa va ser una tal famosa, que ja sortint de Cristo, que es diu Gnosis, que resulta que diuen que tot lo material és diabòlic i quan parlen de Déu el fan totalment humà, com si fos. I en fi, no ves. És un espíritu puríssim, de la mateixa categoria del pensament. Així com estic aquí i jo penso Buenos Aires, en la mateixa velocitat que el pensament ha anat a Buenos Aires, mos mourem nosaltres. Jo no necessito Déu, ni Déu me necessita a mi. Sí, bueno, sí. Com s'ha d'interpretar això? Sí, va ser molt famós perquè un gran amic meu i vostre, sabent que me n'acaba de dir, va treballar una polvoreda tremenda i va dir una gran veritat, no és un pecat això, perquè va dir no necessita Déu. Bé, comencem, sí, però no necessita Déu. Com que resulta que ell tenia la fe, té la fe, té ciència, té salut, té unes qualitats estranyes, perquè el coneixem tots, poden dir no, però tots el coneixem. Unes qualitats estranyes que més volia, i el va embafar de tant de beneficis, i és com que no me'n donis més, ja està, ja m'abasta, no té de menester. I això no li va evitar que fos molt més viu que molts, que nosaltres, molt que xerram i no feim, i ell no xerra tant i fa. I és que se dedica a lo que Cristo va dir, perquè tenia fam, vos donaré el cel. Perquè me vestíeu, veniu en jo, en el cel. I ell això ha agafat ben tot dret. Sense filosofia i tal, s'ha dedicat als pobres, als més pobres, als més necessitats. I per tant està ben dit que digui no el necessit. No vol dir que no l'estimi. El que passa és que compleix el que diu ell. Els que m'estimen vestiran els desnuts, donaran pan als hambrients, visitaran els malalts, i és el que fa. I va aquest tret i no en parla més. Després té l'altre que diu Déu no me necessita. Aquesta filosofia no pot anar a la teologia. La filosofia ensenya massa bé, tant la definició que tenim de Déu. Déu no mos necessita. Si mos necessitat, deixaria de ser Déu. No mos necessita per res, són nosaltres que el necessitem. De tot modo, és vera que la Bíblia diu que se va alegrar, Déu se va alegrar de fer l'home. I per tant, hi ha pot haver una interpretació que digui gràcies a això que vaig venir a aquest món, el bon Jesús s'ha alegrat. I és vera, el bon Jesús s'ha alegrat. Però nosaltres no hi tenim gent de part amb això. És un do que ens dona ben gratuït. I ell se va alegrar d'haver fet l'home. Quan parlarem de l'home també ho direm això, millor. De manera, amb una paraula, que aquestes dues paraules ben interpretades ni van contra la moral, ni van contra la Bíblia, ni van contra la fe. Som està fet a semblança de Déu. Sí, senyor, això té una importància. I això ho diu ella. Sí, és molt sèrio, això. I això és molt sèrio, perquè això vol dir que nosaltres som així com Déu volia que fóssim. Sí, senyor. Nosaltres, quan diu Sant Pau, ho diu molt bé. Sant Pau diu, diestis, sois pequeños dioses, sois dioses, perquè Déu va voler fer l'home, ho diu clar, això sí que està claríssim. A imagen y semejanza mía, o nuestra, cuando habla las tres persones. Però això què vol dir? Això com s'ha d'interpretar? Perquè hi ha gent dolenta, jo no crec que Déu els hagi fet dolents. Bueno, no els ha fet dolents. Interpreten això com interpreten, aquesta paraula té a més, consoladora i a més és fantàstica, en tot sentit. Hagamos al hombre a imagen y semejanza nuestra. I ja, bueno, hi ha una manera, no n'hem parlat, que és figurat només, no? Perquè això de la creació del món
en les dies i en fang i en la costella, tot això, són mètodes que empleem perquè ho entenguem. Però no és res... No se pot interpretar literalment. No, de cap manera. A més que llavors hi ha l'evolucionisme per mi. Ja, l'evolucionisme no faltava d'altre, no podem interpretar això, no, de cap manera. El que passa és que per donar a entendre, la Bíblia mateixa té molt de tropassades, per mort d'això, perquè s'ha d'adaptar en el nostre mode de ser. I ha de posar un exemple a l'altre, però no hi va a costella ni tot això, ni terra, ni res, no el va fer de terra. I el que va fer és la semblança de Déu. Semblança de Déu. Entonces, què va fer? Jo, de posar un exemple, posaria un injerto, un arbre que no fa bona fruita, que va el pagès. Agafa d'un arbre bo i l'impelta. Bé, el bon Jesús, perquè m'entenguem també, perquè m'entenguem tot això és figurat, també, no? El que té antes de la figuració, per entendre-nos, no mos queda altra mai, hem d'adaptar la nostra capacitat. Exacte. I què fa? Doncs prepara aquell arbre i li posa un injerto de fruita bona, un empelt de bona fruita, de bona categoria. I això és el que va fer el bon Jesús. Hagamos a l'hombre a imagen y semejanza nuestra. El va deixar així com estava, però li va empeltar l'essència divina, les mateixes qualitats del bon Jesús, del Creador. A imagen y semejanza nuestra. A imagen y semejanza les va fer. Entonces, llavors, quan aquell fruit, aquell arbre, que són naltros, el que fa feina és s'impel, nou, que dona fruits, que són naltros, els cristians i els que quedem tot això. Entonces, aquests, que són la imatge de Déu, pues són petits, com diu Sant Pau, pequeños dioses en la tierra. Cada un de nosaltres duim a Dios, duim les qualitats de Déu. I així tenim la llibertat. Ens va donar la llibertat pròpia de Déu. Ens va donar la immortalitat. I ens va donar... Bueno, l'ús de la raó ja la teníem. Entonces, però ens va donar aquestes coses. Això és molt consolador, perquè quan he dit jo que només és etern Déu, que les altres coses no són eternes, també nosaltres, com a imatge que som de Déu, doncs som immortals, perquè aquest, ja ho tornaré a dir, empelt, aquest impelt agafa l'essència de lo que està empeltat. De lo que està empeltat, que és la imatge de Cristo. I per tant, tots tenim que som imatge d'ells i tenim aquestes qualitats que té ell també. Llibertat. Per cert, molt d'importància perquè ens fa llibres i se salva els que se vol salvar. Lliures, ens fa lliures per fer el bo i el mal. El bo i el mal. La llibertat té les dues coses, pot fer el bé i el mal. Una altra qüestió que tocau... Pot fer molt de mal i pot fer molt de bé. Una altra qüestió que tocau és el tema de la família humana, que és la semblança de la Trinitat. Feix una descripció del paper de sa mare i de son pare i dels fills i tot això. Expliqueu-nos això. Bé, ja diu, pare, fill i Espírit Sant, això té una importància enorme, perquè jo quan escrivia aquestes coses sobre el pare, ho dic aquí, notava una falta de teologia, de la paternitat, no parla apenas de son pare, molt poc. Jo ho notava, me pareix, ho notava. Però, en fi, mira la Bíblia, ja ho crec que té d'importància. Comença que el mateix Déu s'autitula Abba, Padre. Just el fet que Déu s'ha autonomenat Déu, vull dir pare, ja té una importància enorme. Per tant, la paternitat de padre tiene mucha importancia. A dins la filosofia, a dins la teologia, no se'n parla de massa. Les aules, quan anàvem a classe i tot això, a la carrera, no en parlen massa d'això. Jo, ho dic en el llibre també, atribueix en part, no sé amb quina quantitat, en part a la obsessió
la qüestió de la sensualitat i de celibat. Sí. I que els capellans, els mateixos professors, no eren llibres per poder dir tot el que pensaven del pare, i apenas en parlaven. D'això no se'n parlava. No se'n parlava. Jo parlo de sa mare, i sa mare no importa ni bíblies, ni importa teologies per saber el que és sa mare. Jo ho dic, el que és sa mare. Té una importància enorme i és un cant a la bondat i a la bellesa i tot, no. I el fill és el regalo de tots dos. Però la mare té una importància enorme, dins la família és indispensable. Continuam amb l'entrevista que fèiem amb Pedro Adrover sobre el nou llibre que ja està en el carrer, que se diu Tertúlies Teològiques. Un dels temes centrals, don Pedro, és el tema del celibat opcional. Ha estat un tema que l'heu treballat molt, l'heu estudiat i se pot dir que és el tema estrella del llibre. Celibat opcional. Què vol dir celibat opcional? Libre, que no sigui impuesto. Que no sigui impuesto. Celibat, els capellans s'entén, no? Perquè... Sí, celibat, religiós i capellans. El celibat, o sigui, el celibat però impuesto. Jo tinc un canto de Sant Pablo mateix i que jo el subscric, meravellós, del celibat. El celibat és meravellós, però li lleva tota la gràcia a l'impost. Això l'impost això és tremendo. I jo, per contestar, agafo Sant Pau i contest, perquè m'ho demanen els tertulians. I jo dic, que xerra Sant Pau. I xerra Sant Pau i diu, és curiós, xerra Sant Pau i diu, perquè li demanàvem, com han de ser els capellans? Que el tens, vamos, i per sempre. No diuen que hi tens, diu per sempre. La primera condició que posa, que sigui un home casat. És curiós. Això és Sant Pau. El mateix Cristo. Què fa Cristo? Agafa tots els apòstols, tots són casats. Sant Joan també se suposa, no ho sabem cert, però és molt possible que ho sigui. Sant Pere segur que ho era. Tots ho eren. Què vol dir? Els altres ho sabem, que tenen, sí, tots ho eren. I els primers papes tots ho eren. Què vol dir? De manera que no. Entonces, i Sant Pau és la pura veritat, que és la Bíblia. I el bon Jesús. Entonces jo dic, mireu, això diu la Lió i això. I estan de més 400 anys que tot va bé amb això. Són casats i ja està. Però arriba un moment, no sé, uns 400 més o menys, hi ha una tendència contra la sensualitat. Bé, això té molta importància perquè això és una heregia que és la pitjor que hi ha hagut per tota l'Església. Ho diuen, els comentaristes diuen que és la pitjor, que és la gnosis, una cosa molt complicada, que estaven inspirats i tal. I aquesta gent tenia un ràbia a tot el material i sobretot a lo sensual. La prenia contra el matrimoni, que això Cristo mateix ho diu. I l'Església ho va condemnar. Era ben condemnat. Tant Cristo, que ja era estent de Cristo. I després Sant Pau també ho condena, però no hi ha manera, no mor de tot. I continua, els càtaros i tal i qual, i ha arribat a nosaltres aquest despreci a lo sensual. Quan hi ha hagut abusos i tot això fa que sigui una cosa lletja, quan és una cosa divina. Hi va haver un bisbe que és sant, Pat Nuffield li diuen, bisbe d'Egipte, que va ser el primer, en els 400 anys va ser el primer concili que va anar a favor del celibat lliure, de llevat celibat. Perquè els primers 400 anys eren... Hi ha una història sobre el celibat. Jo vos diré. En primer lloc, lo de Sant Pau, que ja ho heu insinuat. Però després el papa Clement I, sí, també ja parla... Successor de Sant Pere, no sé si és el tercer o quart successor de Sant Pere. Sí. Aquest va fortificar. No, ja n'hi havia que feien... que repugnaven el matrimoni i tot això. I s'aixeca aquest papa i els condena i els diu que no, que el matrimoni és sant i el sacrament i tal i qual. Aquest Sant Pau, aquest papa. El papa Clement I. Després ve el concili d'Elvira, que aquest és el concili que diuen que va ser el qui va fer la primera prohibició. Bueno, el primer concili. És un concili espanyol, per mi. Sí, en el segle IV. El primer concili que va anar
a favor, en defensa del celibat lliure, va ser el concili, qui ho diu? El concili de Gangres. Gangres, aquest va ser. Aquest concili de Gangres va ser. Amb aquest mateix papa, me pareix que és el mateix papa. I va quedar ben clar que la qüestió del matrimoni és sant, que no hi ha cap inconvenient que siguin casats, etc. Va en defensa del celibat lliure. Si el que ho vol ser que ho sigui, això no és de sentit comú, no importa que estigui a la Bíblia. Entonces, després ve que al cap de poc temps, un altre concili, Nicea, Nicea primer, i era ecumènico de tot el món. Pues aquí els components de l'assemblea se varen inclinar a prohibir el matrimoni en els capellans, o sigui, posar celibat. Bueno, i la cosa anava molt en sèrio, pareixia que guanyaven. I se va ficar un veet, supos que era veet ja, no ho sé si era, però era Birba d'Egipte, Pecnúcio, una cosa així li deien. Pafnucio. Sí, que és un sant santificat, vull dir, no. Se va ficar i va dir, escoltau, no faceu això, no teniu dret, no tenim, supos que ho digui en castellà, ho digui en plural, no tenim dret a fer una càrrega tan pesada en el clero. El matrimoni és sant, i és santa, no sé què va dir del matrimoni, molt bé. El matrimoni no té res que veure no estar en contra dels servicis de l'altar, etc. Com que ell era cèlibe, no era casat, perquè no ho va voler ser, els comentaris són que degut a això encara va tenir més força, que un cèlibe ho defensàs a capa i espasa. I entonces aquella assemblea va determinar seguir les normes d'antes. I això va durar de més 400 anys. Però després, a poc, se va anar guanyant l'altra tendència, fins que ve el concili d'Elvira, que aquest és curiós, ho trobaran en el llibre, això, coses curioses, no prohibeix el matrimoni, no s'atreveixen aquell pare de prohibir el matrimoni, però fan el desbarat que prohibeixen les facilitats perquè se complexi la llei del matrimoni, que és l'unió sexual i la procreació. La procreació, la maduració de la persona, les 3 o 4 coses que diu Sant Pau. No té massa sentit, això. Sí. Entonces ho van prohibir. Van prohibir que els capells sí. Podeu tenir dona, per alto, no podeu viure amb ella. No podeu tenir dona. Bueno. No té sentit, això. No té sentit. I jo faig una broma que dic, això és posar gallina, per guardar gallina i posar la geneta, que desapareix dins de la gallina. Bé, i dic, a veure, que allò va ser aigua passada, ningú va fer cas. I no se complia, i va ser un desastre. A vostè li pareix que és a causa de la mancança de vocacions que hi ha a Occident? Jo crec que sí. Bueno, jo sé una cosa, que ho sap tothom. Però hi ha molt que diuen que els protestants que se poden casar tenen la mateixa mancança de vocacions que tenim els catòlics. Això me pareix que és exagerat, és tendenciós, perquè també ho diuen de... És una justificació que no està massa provada, aquesta. No està tan provada. El que sé és una cosa, que això passa, comencen, de una cosa ja on sigui, comencen 10 al·lots i van a la universitat. O més. Però són metges, són tal i qual. D'aquests 10, per lo menys, 8 o 7 arriben. En el capellà no passa. Hi van 20, ja quan anava bé, quan els seminaris estaven plens, hi anaven 20, i si arribaven 0 o 7 era molt, menys de la meitat sempre. Això també diu alguna cosa. Per què és que des de les altres... Per què és? A més que entraven de molt petits, que encara no tenien idea de lo que era... O sigui, no havien madurat humanament i, per tant, ells tampoc no sabien... Bueno, també pot ser, i pot incloure això. Però el cert és que sabem per què és que se n'anaven. I sabem que molts eren per muntar això. Molts. Jo no noms, però els conec. Els darrers de Mallorca són 2 o 3. 3 capellans, no els anomen. Excel·lents. Això ho sé del mateix Birba, de lo millor que hi havia. I us ara dir ben clar, mira, mos hem enamorat. Un,
Un i anant de tot. No han sortit tampoc el mateix dia, però els 3 darrers que hi ha hagut a Mallorca s'havien enamorat. I ho van dir, estem enamorats, i no hi ha altra raó. Creiem en tot i radical, o sigui, la majoria que deixen és claro, és o bé per motius de soledat, que això ja és també molta, que de soledat, un que ha tot soledat, tal i qual, o per motius de la companyia que necessita. Per allò que diu la Bíblia, no és bona que l'home estigui sol. Això també són molts que se'n van. Però si els capellans poguessin ser casats, crec que en sortiria molt poc. Però això és una cosa. Però l'altra cosa és que dins els homes casats, no hi posem cap dubte, dins els homes casats n'hi ha, o sigui, vocacions, n'hi ha voler dins el catolicisme. Però dins el món d'homes casats, quants homes casats hi ha que tenen les condicions i la vocació per ser sacerdot? Ho podrien ser. Però per la llei del celibat, de manera que és contradictori, jo m'atreveix que dic la paraula, no l'escric, però la vaig escriure, però la meva rama apareix. Però és diabòlic, és obra diabòlica, perquè sobretot de les noces aquesta heresia. Però, en fi. Hi ha molt que parlar d'aquest tema, no? Hi ha molt que parlar. El que me deia un, diu, saps què passa? Diu que tots pensant el mateix, diu, però no ho poden dir. Perquè quan aquest assumpte se planteja, que inclús crec que ho ha plantejat ara el papa Benet XVI, va fer una consulta i va dir que no, que això havia de seguir igual i que no hi havia cap modificació sobre aquest criteri. En Joan XXIII també s'ho va plantejar, això ho sabem bé. No augment res això, perquè ho sé no me'n recordaré de noms, d'aquest escriptor de la història del concili. Descalzo, Martín Descalzo. Va fer un llibre, són diversos tomes ja, sobre la història del concili que va... Crònica. Sí, la crònica, molt bé. I entonces una de les coses que diu, una vegada diu que el papa Joan XXIII va dir un catòlic filòsof francès molt amic del papa, molt conegut, ara no sé el nom, que li diu Esteban, i li diu, saps què és el que més destrossa el meu cor? Això, el papa Joan XXIII. Veure aquests capellanets joves que les posam a damunt la càrrega del celibat. Això ho va dir en Joan XXIII, perquè era el com més tierno que el món ha vist, m'apareix. Diu això. Ara bé, han de ser ajuts, perquè n'hi ha que l'han empleat, i jo m'agrada la veritat. A més, som de sort de l'americana que té per Sibera la veritat. I la veritat no és vera. Joan XXIII ho va dir això. I qualcú diu, va dir, no puc, no, va dir, i pensar, va dir ell, això en aquell filòsof francès, que jo puc agafar una ploma ara mateix, i afegeix, perquè el celibat no és d'home, un estat i estona no, i ho puc borrar, però no puc. I per 3 vegades va dir que allò no puc. I s'ha interpretat, m'apareix, falsament, qualcun, pots, però sí que creuen que no ho pot perquè es moure tot allò del Vaticà. Aquell tren imparable, moure tot allò com ho ha de moure, és molt difícil. I no, ell va dir no puc, perquè altre seguit va dir de cap manera jo vull col·laborar a llevar la joia més gloriosa i més meravellosa que té l'Església Catòlica, que és el celibat. Ell va dir que no podia per lo molt que estimava el celibat. No és perquè... Veia, o sigui... Veia els avantatges, però no se va voler enfrontar. No se va voler enfrontar. No, ell veia aquell cop que un cosa molt com aquest, el papa Joan XXIII, veia això. I per altra part veia el benefici, la bellesa que té l'Església en el celibat. Anem a introduir un altre tema, deixem el tema del celibat, si a casa dedicaríem un programa expressament en aquest perquè dona per molt,
Però un dels temes estrella també de dins d'aquest llibre és el tema de la salvació. Bueno. El tema de la salvació, tothom se vol salvar. I tots els que se vulguin salvar, vostè diu en el llibre que se salvaran. Se salvaran. No és així. Jo ho crec. No, primer hem d'explicar veurament què entenem per salvació. Què vol dir salvació? Bueno, salvació, aconseguir la glòria del d'altre món. Aconseguir el cel amb una paraula. Aconseguir el cel, vol dir. Això té molta significació, però aquí, en el llibre ja ho dic, la paraula salvació, el significat que té. Però vamos, aquí ens referim a salvar-nos segons la nostra fe, segons el que creiem. Creiem que hi ha un Déu que ens estima, un Déu que ens té preparat una eternitat feliç. Això és salvar-se, rigorosament teològic. I entonces jo crec que Déu vol que tots ens salvem, que fa un esforç tremends que ens salvem, i dic, si és ver i ves que Déu vol que tots ens salvem, no hi ha dubte, ens salvarem tots. I doncs, si ens salvam tots, perquè hem de fer bones obres i hem de ser bons al·lots i tot això, Bueno, ens hem de salvar, i bueno, cadascú faci el que vulgui i viure el millor que sigui. Ja m'han dit moltes vegades en aquesta zona. La resposta és la següent. El que passa és que som ara, aquest teòleg que me contesta... En llatí no. No, el vostre... Martín Descalzo. No, vostre, en els que me contesten, Tertuliano. Aquest Tertuliano, que és que el vostre ara fa de Tertuliano. Fa de Tertuliano. Home, jo estic per posar objeccions. El que fa aquest Tertuliano és víctima de la formació que tenim, aquesta tan humana, que estem educats, dins l'Iglésia s'ha fet molt això, terrible, ha estat terrible. Estem educats, corretjades i palo. De forma molt repressiva. Repressiva i a l'infern. I de petit ja tenim, el bon Jesuset se posa a plorar, i el bon Jesús no plora. I tal i qual, les comencen. El bon Jesús està castigat, també. Que castiga. Això ho tenim tan a dins les entranyes que no ens donem compte i tots pecam amb això. Perquè si els cristians estan educats en l'amor, que Déu és amor, que nosaltres com injertats en aquest amor també no tenim altra cosa més que amor, com Sant Agustí que té aquesta frase tan famosa que diu ama i és el que quieras. I és bé, si estimes ho faràs tot bé i el cel t'anirà bé, perquè és que peques que no fas les coses perquè no estima. Bé, en una paraula, és perquè tots duim aquesta heresia de dins, de creure que Déu castiga, i aniran a l'infern molts i els castigarà. I jo dic que Déu, que és un pare morós, que ens estima en locura, que diu que ens salvar, no pot ser mai que repugna a la raó que compara bo, com és Déu, que estigui eternament, bé, ja entrem, eternament els seus fills. Són molts... Bueno, continuem amb el Pedro Adrover, que estem parlant de la salvació, del cel i de l'infern, i que diu que ens salvaran tots. O són molts els que se salven? N'hi ha que no se salven. Bueno. Vostè diu que els que no se salven és perquè no se volen salvar. Exacte, els caparruts. Els caparruts, que diuen que no. Abans de dir que no, perquè si no, ha de ser voluntari. El bon Jesús no vol una salvació a la força, si no te vol salvar. Però qui és que veure l'infern aquí i el cel aquí serà tan beneit que se tirarà a dins l'infern? Si el bon Jesús a l'O darrer, com diu Santa Tomària, també la teologia, que l'O darrer, quan no queda altre remei, antes de caure dins el mal, li posarà ous, ja no. I qui serà que no se tirarà cap en el bé, a l'O darrer? Però saps què passa? Jo us diré el que passa. I de vegades molt de teòlegs diuen que això és el motiu de que la gent s'allunyi, les iglesis se buiden. L'Iglésia, o la jerarquia, imposa unes determinades cargues i diuen jo això no ho puc complir, jo no puc fer tot el que l'Iglésia me demana i, per tant, jo tindré molt mal de fer salvar-me.
perquè jo som un pecador, i jo som dèbil, i jo faig el mal sense voler, i tot això. Bueno, amb això està clar, la teologia també respon, eh? La teologia no importa ser molt de teòlegos, el que no se pot fer surt de la responsabilitat i, per tant, que no se preocupi, que el bon Déu no... Al final no m'ho necessita. Perdona sempre. Perdona, sempre, però sempre. Sí, perdona quan el crucifiquen. I què diu? Perdoneu-los, Pare, diu Crist, que és el Salvador. És que és Déu, també, quan se sabem. Diu, perdona-los perquè no saben el que se hacen. La nostra fe és una fe d'imposicions, de repressió, això és de terrible. Això, o és una fe d'alegria. D'estar contents, de servir, d'estimar tothom i tot això. No? I que mos salvarem, que mos anirem tots en el cel. Això és una teoria que té una paraula griega molt difícil de desplegar, ara no me surt, que va començar con Orígenes, que ja tenia el seu fonament. Orígenes era un gran teòleg, era un gran teòleg, i va predicar molt aquesta teoria, que tots se salvaran, tot el món se salvarà, també el dimoni, tots se salvaran. I Sant Mateu, precisament amb això del dimoni que se salvarà, té una frase fantàstica de la salvació, que diu que també l'àngel caído se revestirà de luz, o sigui, que també se salvarà el dimoni. Com no s'ha de salvar si és una de les escritures més querides de Jesús, de Dios? Jo vos posaré ara una objecció que està a l'Evangeli, que diu, qui són els que... O sigui, jo vull estar a la dreta de Déu, i Déu diu, jo el que te demanaré serà si has vestit, si has donat de menjar i tot això. Per tant, el primer món, que som nosaltres, que vivim bé, una gran majoria, quina responsabilitat tenim a damunt tots els que no poden menjar cada dia? Jo crec que Déu mos demanarà compte en això. I crec que aquí és molt bo de dir, nosaltres mos salvarem i mos demanaran què has fet amb aquells d'Àfrica del Sud que se moren de fam. Parlant molt de lo social. Se parla molt de lo social, i socialista, i social, tot això. I el tenien descarnat de la teologia. Està descarnat de la teologia. No podem parlar de salvació i veure que sí se mor de fam. Això és terrible. La part social és molt humana i té molt poc de severitat de Déu. I Sant Mateu diu que l'entrada en el cel és estreta. Ho diu Sant Mateu, sí, bé. És estreta. Però li contesta, jo li contesto, i el Padre Getino també. El Padre Getino. Què diu el Padre Getino? Perquè el citau molt, el Padre Getino. Molt, no saps bé què ha fet aquest home en el món. Sí, què diu el Padre Getino? El Padre Getino tot va començar amb una teoria que els ensenyava i va acabar la seva teoria amb un llibre. Un llibre molt famós que se diu Del gran número de los que se salvan y de las penas y de la mitigación de las penas del infierno. Bueno, imagina't, li va dur molta de feina això, perquè Roma, ho agafa i el crida, m'han vingut aquí. I va anar al Sant Oficio l'any 36, en el mes de juliol, o pintura juny, no me'n recordo ara, però en el mes de juliol estava a Roma, i va sortir de Roma. Entonces se'n va i li van dir que el llibre, per mort de Déu, és un escàndol, perquè el que ho està dit fa un poc, que hi deia Àngels Castilla, si m'han de salvar tots. Entonces li van dir això, i ell ho va reportar, tot això no. Bé, total, li van dir fora, no, aquell llibre a l'índice, se'n va anar, no va procedir. I el varen condenar, el varen retirar per motiu de ser inoportuno. Diu que, però, inoportuno, el que han dit ara fa un poc. Si l'infern ja no el tens, si tal i qual, doncs, vinga, que hem d'anar. I és terrible, la duim de fa sigles en aquesta mala formació de la gent, aquells predicadors, jo són culpables, missioners, amb aquells sermons sobre l'infern. Jo feia furor, el tinc escrit, i me fa un enllaç de cremar-lo. Don Pedro, aquell llibre passaria el Nil Hofstad? Sí. Segur? Aquest sí, sí. I per què m'ho he dit jo? Perquè a vegades que estava dins el cantell de la ortodòxia. Sí, el toc, però no el passa. Ho dic com el pare Getino. Sí.
Bueno, hi ha una garantia, i és que l'epíleg del llibre l'ha escrit en Andreu Genovart, rector de la parròquia de l'Aloia, supos que ell vol donar la bendició, no? Sí, totalment. Don Malo, el que me va dir, el llibre no sé si el tingués donat per celibat, no per l'altre, no, per celibat. Celibat era allà on... Home, això és contrari a lo que l'Església defensa. Jo no sé què el bisbe passat ho sé com pensava aquell home. El don Teodoro era fantàstic. També diuen que també és molt bé, no, però aquest rector de la parròquia Grana va fer molt bé, jo estic molt agraït, ha escrit una cosa molt ben feta. Molt ben feta. Bueno, m'on hem d'anar, don Pedro, perquè el temps ja se mos acaba. Jo, abans de despedir-nos, si li pareix, llegiré, faré el mateix que fa el llibre, i és acabar amb un soneto que n'hi ha que l'atribueixen a Santa Teresa o a Sant Juan de la Cruz, però no se sap amb certesa. No se sap qui és. És un soneto preciós. Molta gent el coneix, però crec que és bo que el llegim. I reúna i... Compensa un poc de tot, o sigui, reuneix, diria, moltes de les idees que han dit aquí. Sí, aquí està reduït tot, sí. Diu així, en castellà, està en castellà. Sí, por supuesto. No me mueve mi Dios para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor, muéveme al verte clavado en una cruz y escarnecido. Muéveme ver tu cuerpo tan herido, muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor, y en tal manera que aunque no hubiera cielo yo te amara, y aunque no hubiera infierno te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, pues aunque lo que espero no esperara, lo mismo que te quiero te quisiera. És fantàstic. És preciós, això. És preciós. Compensa. Aquí està tot compensat. Això és el que hauríem d'haver predicat. Això, l'amor de Dios, és el que mos ama, el que nos ha amado. Una paraula per acabar, que el temps mos menja, don Pedro. Digueu una paraula perquè vos comprin el llibre. Sí, bueno, sí. No només en el contingut, sinó en els fins socials que té. Els fins socials que té. Escoltau, aquest llibre, ja m'han dit, tot el que trobem d'aquest llibre, jo gràcies a Déu puc, i vull ser agraït a Déu, no està mal que ho digui, jo pagaré tots els gastos, el bon Jesús. I si n'he de més també, el bon Jesús ja me posarà de tot bé. Ho pagaré tot. Tot el que se gasta en aquest llibre s'anirà a una missió que sabem cert qui és, no s'aturaran pel camí, perquè ho manejarà don León directament amb Toni Miró, se'n van a unes missions molt pobres, molt necessitades. Només vos diré que això li dono la paraula a ell, que digui com estan, perquè ell ja ho ha vist, jo ho sé d'en Miró també, però ell ha estat allà, com està aquella gent, el que suposa un euro nostre, el que suposa per ells. D'aquest llibret, si podem fer 1.000, si podem vendre 1.000, serien a 10 euros. Posaríem a 10 euros. Posem a 10 euros. Això està a l'alcance de tothom. Serien 10.000 euros. Allà què suposa? Ho saps? Què suposen 10.000 euros allà? Se poden fer moltes de cases, moltíssimes de coses. Se poden ajudar els estudiants, que allà una gran mancança és precisament l'ignorància de la gent. Sentiu, don León s'ha tocat una cosa molt important. Dar de comer al ambiente i dar de beber tal qual. Amb aquest llibre, jo, som els primers, que jo vull complir aquell mandat de Dios. Si me salvaré, si doy de comida al que tiene hambre. Si visto al que està desnudo. I, per tant, comprava aquest llibre i feis propaganda per vosaltres mateixos. Són un poc egoistes, vosaltres mateixos amb això guanyareu el cel. Compreu aquest llibre, els dobbets s'aniran cap allà i allà sé que les amineges
administren bé. Molt bé, don Pedro, moltíssim agraït. Vostè s'ha fatigat molt. Sí. Que bronca, la bonja... Aposten d'acabar per descansar tranquil·lament. Bé, gràcies. Una vegada més, agraïdíssim per la seva col·laboració. Gràcies. I a vostès, espectadors, esperam que hagin passat una estona agradable amb nosaltres i amb don Pedro Drover i ens despedim fins a la setmana que ve. Així acaba el programa Sal i Llum. Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Vos donem la benvinguda en aquest programa Sal i Llum, que començam una setmana més. Vostès recordaran, els que segueixin el programa, que fa alguns mesos varen fer una entrevista a un exprevere manacorí, Pedro Drover, i en aquesta entrevista ell ens deia que estava treballant en una obra que la trauria llum dins properes fetges. Es tractava d'un quaderns, unes separates, que s'han anat publicant en la revista Perles i Coves, en el títol de Tertúlies Teològiques. Aquest llibre ja és en el carrer. Per tant, hem convidat una vegada més en Pedro Drover que ens digui quin és el contingut d'aquest llibre i quines són... Teològica. Que és la qüestió del celibat, perquè és una cosa de disciplina. Els altres temes que tenen són teològics, però aquesta és de disciplina eclesiàstica, que les lleis eclesiàstiques estones han estat i estones no, i que tenen molt vaivents. I he considerat, i a més he estat empesa a dir-ho, molt de tertulians, perquè és com a tertúlies, me diuen que parli sobre el celibat, i també hi ha molt sobre el celibat. Bueno, de tot aquest assumpte en parlarem al llarg d'aquesta entrevista, si mos dona temps, perquè la gent tingui una idea de lo que hi ha en aquest llibret. És curt, és bo de llegir, i bo d'entendre, amb un llenguatge assequible a tothom. L'escrit perquè li sap greu llegir, que faci gana de llegir, que no sigui pesat. Abans de començar, volem fer un aclariment. I és que si bé en aquest llibre parlam de teologia i parlam del més allà i totes aquestes coses, també hi ha una cosa que és de més acá, i és que els beneficis de la venda d'aquest llibre aniran per la missió de Paraguai, del pare Toni Miró, a la parròquia de Sant Roc González. O sigui que ho han d'aclarir ja des d'un principi perquè els nostres espectadors sàpiguen que no hi ha ànim de lucre amb aquest assumpte, sinó que l'edició la pagarà totalment don Pedro i que el que se tragui de la venda anirà per això. Està mal que ho digui, però perdoneu la veritat, però els altres llibres, a dir la meva butxaca no hi va anar ni un duro. Tot el que traiem era, un va ser per les missions, i les possessions van anar per la parròquia on jo estava. I van gastar un grapat de milions. I han gastat perquè han fet una renovació
dels textos. El llibre consta de 10 capítols. En el primer capítol parlau de Déu creador. Sí, senyor. Que deis que Déu existeix necessàriament. Sí. Què vol dir que Déu existeix necessàriament? No podem existir sense Déu? Sí, no. De tot mal, per creure en Déu creador, no hem de menester teoria. Basta, no és, per supuesto, dogma més que dogma, però la raó, creguis o no creguis, basta la raó per veure que hi ha un Déu. Per tant, és un tema intranscendent. Passa d'allà de ça, sí senyor. Però la raó, com diu Sant Tomàs, mos ensenya bé que hi ha d'haver un principi. La definició que ho diu ho diu en llatí, que diu causa causarem, que és d'Aristòteles, per cert, i Sant Tomàs l'agafà. Causa de les causes miserere mei. O sigui, hi ha una primera causa, un que ho ha fet tot, i aquest nosaltres li deim Déu, i és etern, que per cert, el vocablo eterno, el concepte eterno, solamente corresponde a Dios, que no ha tenido principio ni tendrá fin. Todo lo demás no es eterno. Pero bueno, hay que aclarir, voy a aclarir una cosa porque no quiero poner que faltaría. Y es que me pueden preguntar, entonces, ¿el infierno no es eterno? Pues no es eterno el infierno. No lo es porque tuvo principio. Y lo eterno es que no ha tenido principio ni tendrá fin, que solamente cae a Dios. El cielo també ha comenzado y por lo tanto no es eterno. Sin embargo, nosotros, para el porvenir, somos eternos por la razón de que estamos injertados en el Dios. Del cel i de l'infern en parlarem després. També en parlarem un poc. Bueno, jo ara som ateu i li dic, jo no crec en Déu, perquè no tinc per què haver de creure, i què li heu de dir a aquest home? Bueno, jo li... Perquè n'hi ha. Sí, ja ho sé que n'hi ha. N'hi ha que passen olímpicament de Déu, passen de l'Església i passen de tot tipus de creences. Sí, bueno, de tots modos, és una resposta que no és fàcil, vull dir, és ben llibre ell per dir que s'ha de respectar bé. Però de tot modos, aquí jo he hecho mano de la Bíblia, perquè aquesta pregunta la m'ho fer, i crec que l'escric, i és quasi la mateixa, i dic, bueno, també és ben ver això, però també és ver que la Bíblia, que té moltes coses importantíssimes, diu que el número de los estúpidos és incontable. I jo no els poso així, perquè tens raó, si tens raó, tens que pensar, qui ha fet el món? Tu tens un pare, jo també un pare. Les causes i els objectius pels quals s'ha publicat i s'ha duit a terme aquesta obra que ha fet sobre temes de teologia. Pedro Adrover, bon vespre. Bon vespre. Com estàu? Beníssim. Encara camini, encara camini, a pesar dels vostres molts anys. Quants són ja? 88. 88. Orgulls. Quin és l'objectiu, què és el que heu volgut dir amb aquest llibre? Quina és la finalitat? Vos ho diré. Els altres llibres que he escrits, sobretot, un era de la història de Sorda, Sorda dels Dominics. Dels Dominics a Mallorca, en el Regne de Mallorca. I després un altre de les possessions. Dues coses que me tocaven molt, sorda perquè m'ha fet sorda, tinc el que tinc espiritualment i intel·lectualment és gràcies a Sorda de Dominics, i per tant el primer llibre que vaig fer va ser sobre Sorda de Dominics, a Mallorca, en el Regne de Mallorca. I el segon llibre, també una cosa que ho sentia molt, perquè eren sobre les possessions. I com que van a les possessions, encara existeix la possessió que van aquí, que és dels meus nebots ara, entonces vaig escriure aquestes dues coses que ho sentia molt. I la tercera cosa que sent molt era sobre la meva professió i la meva vocació, que és l'apòstol. I dic, he escrit de coses d'aquest món, coses tal. Ara hem d'escriure de coses espirituals que tenen molta importància. A veure si Déu existeix, com existeix, en fi, la incredulitat, tal.
I també dins el llibre hi posa una cosa que no és pròpiament